Bueno, sí, pues se tiene la que si hagas las cosas son más sombras. ¿Qué va a ser el impacto con la San Petra? És el que he comentat abans, el fet de voler prendre el programa i guanyar-me una manera de vida per seguir prenent el programa. Però és igual, si encara que hi havia les lletres coses, tu tornaràs a l'altre, fa inclusió de la qüestió. Número 2, veurem que l'avui no la puc respondre. Número 2. Realment no m'he informat, però si igual és el que pots posar, que dic, dona'm. Ah, gràcies, gràcies. Si vaig prendre iOS perquè no hi havia alternativa o perquè així que hagués la raó. Jo diria que això és una barreja. És a dir, iOS podria haver seguit sense telefònica, sí. Era o telefònica o una ronda d'inversió. I vam haver de decidir que era millor per l'empresa. Potser millor els socis era diferent del que era millor per l'empresa. D'una manera que assegurant que l'empresa no hauria de créixer mai, d'altra que assegurant que nosaltres tindríem accions i una cosa més valuosa. Vam decidir que en aquell moment, veient la velocitat que portava les solucions amb les compatibles, el millor era assegurar el futur de l'empresa. Per tant, penso que hi havia una alternativa, però penso que no va agafar la millor opció. La vull no la puc respondre, no sé qui m'ha tret. Si és difícil crear un sistema operatiu, una magnitud, no. No, perquè nosaltres vam començar sense cap coneixement de programació i vam anar aprenent. I va haver un moment que va venir un director de tecnologia i va dir: Pau, no tens ni puta idea de programar. Voy a hacerlo de cero, per exemple. Però que era el prototip, ho vam fer, i després algú que en sabia molt més va ajudar-nos a refer-ho amb una arquitectura gran. Però si en sabeu una mica, feu-ho. Després hi haurà algú que la faci. Sí. Primer el d'any Isaac, cooperativa d'ensenyament d'estudiants de Montserrat. Després la Universitat de Cambridge, després de Sade, i ara de Sade. Això és bo, és a dir, vaig aprendre molt més a programar fora de la universitat que dins. Vaig aprendre molt més a organitzar solucions de problemes a dins de la universitat que fora. Un híbrid. Si no em compres la resposta, m'ho dius i busco una altra. Ens hem aprovat la pregunta. Sí, m'has posat la pregunta del company, que si ho has trobat també tot sol, està clar que sí, i després... Bueno, està clar que, més o menys, és a dir, la idea inicialment sí, vam ser un equip de dos, el Marc i jo, inicialment des del dia 0 de tots, després vam ser 4, el Foca i l'Àlex, i després 6, vull dir, però inicialment un nucli, eren dos. I encara tens el treball del Focat? Encara tinc. És un projecte internacional nou, però fem sopars. Tant en tant, l'últim va ser fa 3 setmanes, un sopar. Sí. Bon projecte, molt tant. Quant de faria per tornar a fer? Diria que ara es costaria més del que jo ho feia originalment, perquè amb 17 anys, amb 18, només feien això. Fins i tot a vegades que dormíem a l'oficina amb un matalàs fàstic quan dormíem allà perquè no ens aguantàvem més. Llavors era per 24 hores. Llavors ara trigaríem més perquè voldríem més qualitat de vida. Crec que hi ha una pregunta. Avui, no, digue la mà. Número 8. Per quan vam comprar l'empresa? Per quan es va vendre l'empresa? Número 8. No, no, hi ha un... És que seria greu. Hi ha un... Telefònica o una cosa la fa bé. I amb això no sé si les coses no. Però una de les coses que fan bé és posar un tou de bitllets, no de papers, sobre la taula que has de firmar, entre les quals diuen que no pots fer aquesta cita. I s'ho prenen en sèrio, perquè fins ara no ha sortit. Vull dir, la gent s'ho prenen en sèrio. Hi ha 29 socis. Prefereixo no ser jo el que va barallar, si em permeteu, que sigui un altre, llavors explicaré. Hi ha confidencialitat. Però no és per tota la vida, crec que són 30 o 40 anys, vull dir, ja quan acabi dic que s'ho escriu. Però bé, sí, correcte, bé. Avui en dia només té manera, no cal que m'agrada.
explotar, el nostre mercat ha explotat, ara hi ha Dropbox, Apple, que té no sé què, iCloud, Microsoft Office 365 i SkyDrive. Vull guardar informació a internet i no tinc com fer-ho. Però si anem a crear una web petita, que em permeti deixar de fer-ho al nostre plan. Si el nostre plan hagués sigut no em serrentar les dents amb un espai normal, potser haguéssim inventat una de l'espai. O era la solució a un problema que teníem. Vull dir, un noi no pot crear una web que se dedica a llogar pisos entre noies. Per què? Perquè no és una noia. És així de tonto, eh? Però a vegades és molt més fàcil solucionar problemes que nosaltres tenim. I per què no pot crear aquesta web? Perquè segurament hi ha una noia, emprenedora, que viu amb companyes i sap que és difícil trobar un pis on només hi hagi noia, doncs fa poc d'això. Doncs a vegades intentem fer coses de les quals no som usuaris. Siguem usuaris, perquè fem ara. Mira, llavors què quedarà? Una xarxa de presos de les presons. No, clar, pregunta fotuda. Algú que s'hagi passat 10 anys allà, per a millor venir-ho. I després robarà, i després robarà i tornarà. I així podrà ser usuari de la seva creació i trobar-la i veure si necessita, si té bugs o necessita arreglar-se coses. Sí, sí, tots tenim el col·lega a la presó, no? És broma. I aquí el noi que fa por, sí. I a mi ja s'ha guanyat algun contacte que tingui tant que et pogués sortir a tenir com a no, però no sé per què repeteixo, no sé si perquè diré que amb més potència el... Bueno, no sé si no cal, oi? En tot cas, que si estic treballant en un projecte d'igual rellevància que iOS, el dia 5 de maig, el dia 5 del 5 de les 5 de la tarda, farem una presentació a Madrid d'un projecte que tinc moltes ganes de presentar, però costa molt de dir. iOS va ser molt gran, iOS va ser el número 1 de l'Europa, no crec, però estic molt feliç d'igual. Però el dia 5 de maig, el dia 5 del 5 a les 5 de la tarda, i la presentació acabarà el 5 del 5 a les 5:55. Per què? Perquè molt bé, si fem 3 hores, és igual, ho farem en 55 minuts només, perquè aquesta tonteria que us acabo de dir ens limitarà. Si comencem tard, menys minuts, serà la condició. Com creus que n'hi ha el futur de... Sí, i el futur, aquesta m'agradaria canviar-la. M'agradaria canviar la pregunta del futur de les meves tecnologies per generar el futur, perquè ahir ho vam preguntar a la ràdio, que ja estàvem bastant avançant. Jo crec que si hem de posar-nos en el món de la tecnologia, ara tothom s'ha ficat, i això és bo, perquè hi ha molts persones que tenen por del 2001 i del que va passar. Penso que és una oportunitat excel·lent, i més des d'aquí, que hi ha molt, és molt més crític que fora, perquè quan hi ha por que alguna cosa exploti, és el millor moment tecnològicament parlant de ficar-s'hi. Aquesta por genera molta gent que va parant per mi. Jo us convido a que no pareu. Si no pareu, potser va bé. El normal és que no vagi bé, però això no passa tot. Acabo de ser molt desalançador, oi? Anirà la puta mare!